De vegades alguns ramats de bestiar tendeixen a sobrepasturar algunes molleres puntualment i això provoca danys a la vegetació, no només a l'estrat herbaci i a les herbes, sinó també a les molses i al sòl. El que té d'interessant el projecte Life Rescue Alpir és que inclourem tancats permanents però també tancats temporals, que només estaran vigents un parell de mesos a l'any, en l'època en què hi ha més ramaderia extensiva a alta muntanya, però que també coincideix amb l'època de floració. El que esperem amb els tancats temporals és que les plantes tinguin més probabilitat de reproducció sexual i de producció de llavors gràcies a la floració, que es desenvolupin suficientment les parts vegetals i també afavorir bastant l'estrat de molses en llocs que estan actualment molt trepitjats i molt pertorbats. En els tancats permanents, en canvi, a més d'això, esperem que les plantes que colonitzin espais que actualment estan nus de vegetació i que es veu la torba nua, aquelles plantes que colonitzin tinguin més probabilitats o ens puguem assegurar la seva supervivència. Esperem en un futur tenir unes molleres molt més ben conservades. Llistem totes les plantes i fem una escala de l'1 al 10 en funció de la seva abundància. With the contribution of the LIFE program of the European Union.